La Paeria de Balaguer ha finalitzat les obres d'adequació de la vorera que hi ha davant de l'Oficina d'Afers Socials a la zona de la carretera de Camarasa. Es tracta d'uns treballs previs a l'habilitació d'un pas elevat en aquest mateix indret que servirà per millorar l'accessibilitat dels vianants i també la seguretat. Les obres les ha dut a terme la brigada municipal, mentre que el pas elevat el farà l'empresa Soriguer, que el començarà un cop no faci tan fred. D'altra banda, també aquests dies s'estan acabant els treballs de supressió de barreres arquitectòniques al barri del Firal, concretament a la zona compresa entre els carrers Valira, Garona i Flamisell. Segons la Paeria, hi calia actuar per facilitar el pas de les persones grans i també d'aquelles persones amb mobilitat reduïda. Aquestes obres es duen a terme a través del Pla d'Ocupació, Treball i Formació que està a punt de finalitzar. De cara als propers dies es continuarà actuant en altres zones de la ciutat, com per exemple el passeig de l'estació, on s'han d'arranjar parts enfonsades de la part central. Una altra de les actuacions immediates per part de la brigada municipal serà en la vorera del número 57 del carrer Sant Crist. Es tracta d'una zona on el reasfaltatge del carrer que es va fer en el seu dia va quedar per sobre del baixant de la vorera, la qual cosa fa que quan plou aquell indret s'entolli i rellisqui.